una realidad. En les 4 dècades d'història del pavelló materno-infantil, les paraules primera vegada i pioners s'han repetit moltes voltes. Han aconseguit grans fites mèdiques que els distinguissin com a hospital de referència. A l'abril es complirien 40 anys de la inauguració del pavelló materno-infantil de la Fe a càrrec de l'aleshores princesa Sofia. 4 dècades en què els murs d'aquest edifici han vist néixer moltes generacions de valencians, al voltant de 326.000 xiquets, fins i tot bessonades de 4 com esta. Així s'han assolit grans fites mèdiques per a la comunitat i per a tot Espanya. Fa 32 anys este jove era un xiquet que necessitava desesperadament un renyó. Va ser el primer menut trasplantat a un hospital valencià. Hicieron pruebas a mi padre para ver si podía ser compatible conmigo y a los 4 meses pues me hicieron el trasplante. Després arribarien altres casos com el d'Adrián, a qui el 1993, en poc més de 2 anys, li donaren un cor nou. Al 96 practicaven el primer trasplantament hepàtic a una menuda i ja més recentment esta mare no va dubtar a donar-li part del fetge a la seva filla Eva. Soy su madre y me siento bien de haber podido darle este trozo de hígado y volver a darle la vida. La Fe ha sigut i és l'hospital de ciutadans de tots els racons de la comunitat. Paola, esta xiqueta de Castelló, va ser la primera a Espanya i la segona al món a ser operada del cor acabada de néixer amb tan sols 1,5 quilos de pes. Són moltes les vides que han aconseguit salvar al servici de neonatologia amb les tècniques més innovadores, tot fruit del treball d'un bon equip de professionals sanitaris.